Em dic Francesc, estic aquí al prelaboral, venia del DSRC, que és el Servei de Rehabilitació Comunitària, i vaig escollir jardineria perquè m'agrada el contacte amb la natura, m'agrada treballar al camp, tinc curiositat sobre les plantes, la horticultura, plantes medicinals. El fet d'estar treballant, d'arar, regar, de fer una feina a l'aire lliure, doncs ajuda molt, sobretot a la ment, i t'ajuda molt a sentir-te actiu. El servei prelaboral és un servei especialitzat dirigit a aquelles persones vinculades a la xarxa de salut mental de qualsevol territori de Catalunya que tinguin com a objectiu treballar i vulguin millorar les seves competències, tant laborals com socials, per així facilitar la seva inserció laboral. La nostra finalitat és acompanyar la persona en el seu procés de capacitació i orientació laboral per incrementar el seu nivell d'empleabilitat, i això ho fem a través de diferents línies de taller, que tenim 2 línies de tallers de formació específica, que són la de jardineria i horticultura ecològica i la de Repara Renovat, que és el taller d'electrònica. I aquests tallers estan impartits per dos tècnics especialistes en la matèria, i nosaltres, com a professionals de salut mental, ens ocupem més de les activitats transversals, on treballem activitats relacionades amb l'orientació laboral, habilitats socials, la preparació per al procés de selecció, entrenament d'entrevistes de feina. Cogerle ganas a hacer cosas, la rutina, tener la cabeza ocupada, el alejarme de los pensamientos malos que tuve por el ingreso, por las cosas, por el bajón. Me ayuda a estabilizarme, a mantenerme estable al día a día, ocupado. Yo a casa me ducho, ya me relajo. Padecí un trastorno mental en septiembre y me derivaron aquí. Y bueno, para salir más de casa, tener una rutina y no estar tan encerrado, claro. Dado las instalaciones de la unidad, de la UPH, ahí tenemos la oportunidad de hacer el mantenimiento del jardín, con lo cual son las personas usuarias del taller quienes se encargan del mantenimiento del jardín y de las zonas verdes. No hay ninguna empresa externa contratada para estas tareas. Y luego también colaboramos aquí en los huertos de Cambuixeras, tenemos un convenio colaborador en los huertos sociales y bueno, tenemos cedidas aquí una parcel·la. Intentem capacitar els usuaris no solament utilitzant la jardineria com una eina terapèutica, sinó també una capacitació per a un futur laboral